La força està al carrer. La força està a les mans de la gent. La força la té la gent organitzada. La república es fa, es pensa, s'aixeca, es materialitza col·lectivament. Malgrat aquesta excepcionalitat, la CUP Crida Constituent ens hi presentem. Perquè hem de fer del 21 de desembre un boomerang republicà, democràtic i social contra el 155 i els que neguen a cops el dret a la lliure autodeterminació del nostre poble. Ni autonomia, ni porres, ni feixistes, ni justícia corrompuda, ni acords amb l'Estat. Sí, companyes, la CUP Crida Constituent va a les eleccions del 21 de desembre per mantenir viva la realitat material de l'1 d'octubre. Si la dignitat és il·legal, serem il·legals fins que deixi de zero. Rebels, desobedients i sediciosos, però sempre, sempre, sempre dempeus.